voleu que posi jo? Deixo aquí amb els altres. No, millor que ho entri dins. Aquí molesta per passar. Però si l'entra després l'haurem de treure. Tio. Mira, quan ho tingueu clar m'aviseu. Al final t'has animat, eh? Sí, tia. No vull posar-me de cul, però encara em sembla que l'estem parlant en seriós. Que no, que ja veuràs que li farà gràcia. Espero que tinguis raó. Qui fot aquest aquí? Per conèixer? Sí, és el Lluc. És un plasta que no t'ho imagines. Sí, mira, si pregunta per mi, a mi no m'has vist. Ei, hola. Què tal? Bé, eh? El Pau ha vingut per gravar la festa. Sí, perquè tinc un record. Molt bé, és una bona idea. Mira, Pau, havia pensat que et posessis... que et posessis per aquí, així podràs gravar l'entrada, Eli. Aquí? Sí, per aquí, no? Però què foteu vosaltres dos? Penjar la pancarta. No em diguis. Està del revés. Eh? No, no fotis. Mira que t'he dit que ho miressis, eh? Ara serà culpa meva. Però, que estan aquí a la cantonada, nois. A tots correu. I ara què fem? Igual, deixa-la així. Aquí, eh? Va, sí. Va, ja. Aquesta cara. Us vaig dir que no volia cap festa. Va, tia, que potser és l'última de Can Sarró. Almenys espero que hagis fet el pastís de iogurt. Bona festa! Jo vaig a buscar begudes, tu vols alguna cosa? No, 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 estic bé, gràcies. No, com vulguis. Quanta penya, no? Sí, al final ha vingut molta gent. El reloj final no ha pogut venir. L'he trucat, però no li anava bé. És igual. Vaig a fer una birra, que em mori la set. No pots esperar que les cases et vinguin. Les has d'ocupar. Que no, que jo ja n'he cantat dues, que canti l'Eli. Sí, sí, va, que també ho fa la puta mare. Sí, tu no m'has sentit desafinar. Va, enrotlla't, que és el teu aniversari. Que no, que passo de fer el ridícul, que després queda tot gravat. No, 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 no. Jo pensava que això de fer-ho copes us molaria. Estaria bé si no fossin tanta gent. Va, si ens poguéssim estalviar les putes assemblees. Avui n'hem fet una per decidir qui canviava el paper de vàter. Tinc unes ganes de tenir el nostre pis. Ei, que heu vist el Pau, que fa estona que no el veig. Ah, jo he vist que marxava. Si surts encara el trobaràs. El fill del Benny encara viu amb vosaltres. És el que vaig poder, però és que tothom està encantat amb ell i el seu nòvio. No hi ha manera de treure'l. Llavors, vull que el vigilis de ben a prop. Vull saber si va a casa seva, si parla amb el seu pare... Tot el que faci falta, d'acord? D'acord, intentaré fer-me col·lega seu. Doncs a veure si és veritat, que per això et paco. Què fots amb això? Coi, és una brúixola que em van regalar. Doncs fa 4 dies corria per Can Sarró. Al final se la va quedar l'Eli. L'Eli? Ets un cabnàs de merda! I tu, lladre, com tots els teus amics, que em tornis els 20 euros que m'has robat. Jo no t'he robat res, imbècil, i els teus calés te'ls pots fotre pel cul. Molta, fàstic. Molta anarquia, però fots cua al caixer com tothom per treure els diners que t'ha ingressat el papa, eh? El deixis en pau, tio. Que els diners del papa no et fan tan fàstic, eh? Ei, Marcus, deixa'l. No, deixa'l tu, a veure si tens collons, va, fot-te'l a la cara. Va, anem. Marcus, no val la pena gastar energia per aquest desgraciat. Em fa una mandra plegar la roba? A mi també. Però prefereixo plegar-la que planxar-la. Preocupis, que aquí tampoc en tenim de planxa. Que s'ha espatllat? Sí, ahir va caure al terra a la festa. I ara ja no funciona. Aquest llum el va trobar el Rosa en un contenidor. De fet, m'estranya que hagi durat tant. El tio va empalmar tres cables i ara s'han separat. O sigui, aquí miren la manera de tornar-los a enganxar. El Ros també és un manetes. Quan vivia aquí sempre estava arreglant coses, però clar,
Ara que no hi és, quan s'espatlla alguna cosa no hi ha ningú que la pugui arreglar. Aquest és el llum que teniu a l'habitació, no? Sí, i ens anava de conya. I és l'únic que hi ha. Ai. Esteu bé aquí? De puta mare, Eli. No saps el que era viure a casa del Benny. Ho deveu haver passat molt malament, tu i el Max. No em sap greu per ell. L'he ficat en un munt de merders. Ja se sap, no pots triar de qui t'enamores. Jo més d'una vegada he volgut deixar el Max perquè no patís. Però no he pogut. Quan estimes algú de veritat, no pots fingir tan fàcilment que no sents res per ell. Segurament el Max hauria d'haver enamorat d'algú diferent a mi. Jo he estat a la presó i ara encara estic pendent de judici. No sóc la millor persona que podia trobar. Però el Max i jo som la nit i el dia. I de vegades les persones més oposades són les que més s'atrauen. Saps, Iago, l'altre dia quan se'n van a la llum... Collons, que veniu tard a la facultat. Sí. El Marcos, que voleu fer les birres. No sé què li passa a aquest, últimament el tenim tot el dia enganxat. Potser és que li moles. Sí, segur. Home, no, que volia desfogar-se després de l'enganxada que ha tingut amb l'Ivan aquest matí, tio. Ja. Què ha passat? Què ha passat, res, que l'Ivan és imbècil. Mira, el Marcos estava al caixer esperant que tragués pasta i el tio l'ha agafat de cop i volta, no sé, com un atac i ha dit que li havien desaparegut 20 euros. Sí, sí, l'hauríeu d'haver vist. S'ha fotut histèric, l'Ivan. Sí. I una mica més i es peguen. El millor que podeu fer és ignorar-lo, eh? Sempre saber què és que passa aquell, no, Eli? Què us poso? Per mi un cafè sol. El mateix. Jo... un cafè amb llet i una magdalena. Hòstia, sembla una iaia. Ara us ho porto. Escolta, te'n recordes que aquesta tarda hem quedat al despatx de l'arquitecte? Sí, mira, per parlar del meu pis. Oh, ho tinc apuntat a les 4, ho veus? També ens ensenyarà els plànols dels altres pisos i dels locals comercials. Escolta, i no cal que agafis el cotxe, anirem tots tres amb el meu. Collonut, eh? No sé les ganes que tinc d'estrenar el meu àtic. Si tot va bé, al setembre començarem les obres, després que hagin marxat els ocupes. El que m'estranya és que estiguin tan tranquils. La Riera ja els hi va deixar ben clar que no tenien res a fotre. Segur que ja s'han resignat. Sí, però no m'estranyaria que em preparessin alguna. Oh, això sí que... Ei! Un moment d'atenció, sisplau. Us vull presentar a la Sònia. Hola. Et presento el Peris, que és l'amo del bar. I l'oncle del Max. És que... I aquest que fa cada babau és el Fidel. I els meus socis, l'Ivan i el Fèlix. Tant de gust. Sí. És la meva xurri. Sí. Sí, treballem a l'agència, sí. La vaig veure un dia al costat de la fotocopiadora i des d'aleshores que els ulls em fan pompallugues. Estic molt enamorat. No sé si m'explico. Doncs que bé. I quan fa que sortiu? De fet, no gaire. Des de divendres. On és el lavabo? És la porta d'aquí. Sí, la siguis, eh? Em cobres per això, sisplau? Sí. Sabies tu que ton pare té nòvia? No me n'havia dit res. De fet, es diu Sònia. Sí, ara és al lavabo, si vols. Si vols, te la presento. No, sí, per mi no fa falta, eh? Jo ja me n'anava. I què? Com va? Bé, i tu? De puta mare. De fet, estic millor que mai. Doncs me n'alegro. Ens veurem, eh? Suposo.